des del grup municipal de Junts per Figueres, en el que nosaltres entenem que és un acte de responsabilitat política, hem acordat doncs, que traslladem al govern de la ciutat la nostra proposta d'incorporar-nos al mateix per tal de fer un govern ampli de 19 regidors per tal de treballar en pro de la ciutat. És hora de deixar-nos de partidismes i, per tant, de treballar en pro de la ciutat, deixar velles fílies, fòbies, rivalitats polítiques per intentar treballar i arribar a acords. De fet, això és el que molta gent que empara per la ciutat em demana, que ens entenguem i que treballem plegats. Entenem que en moments de debilitat, moments convulsos, cal fermesa, responsabilitat i sobretot generositat i compromís, i per tant des d'aquí volem anunciar que posem a disposició del govern, és a dir, oferim al govern les 16 mans dels regidors de Junts per Figueres, sobretot que quedi clar, sense demanar sous ni sense demanar càrrecs, i per tant assumint i compartint responsabilitats i sobretot acordant punts estratègics que portin el que ha de ser la reactivació de la ciutat. Per tant, nosaltres estem oberts al que els companys de Junts per Figueres vulguin aportar per millorar la ciutat, però també una reflexió. El govern actual és un govern d'unitat, és un quadripartit, és un govern d'unitat i per tant el que els hi proposaríem en els companys és que si volen demostrar que volen treballar per la ciutat, hi ha moltes maneres de fer-ho, cadascú amb el rol que té assignat. Si tens un govern que està obert a parlar de tot, si a més s'ha demostrat que hi ha propostes que s'han consensuat, i a més no propostes del dia a dia, sinó propostes estratègiques de calat, si a més se'ns fa una proposta de volem entrar a govern sense sous ni càrrecs ni res, quina diferència hi ha amb el que s'està fent actualment?